de la poeta palestina Hanin Abu Gara. Llegiré el poema Si he de desaparèixer. Si he de desaparèixer, que no sigui en silenci ni sota la runa, ni darrere dels números d'una pantalla que parpelleixen i s'esvaeixen. Que sigui un nom, una veu, un alè atrapat en la pregària d'un infant, una cançó de bressol de resistència, murmurada damunt de plats buits sota cels esberlats. Si he de desaparèixer, que la meva història camini descalça pels carrers que recorden l'olor de farigola, com rèiem abans que les sirenes trenquessin l'alba. Que les meves mans, cansades de sostenir, parlin de com vaig acaronar somnis, fins i tot quan la terra va oblidar florir. De com vaig alimentar el meu fill amb esperança, quan el món no ens en donava cap. Si he de desaparèixer, que sigui una espurna en la ment d'un desconegut que es nega a oblidar, que converteix el meu record en un estel, en un poema, en un crit que ressona a través de totes les fronteres construïdes per esborrar-me. Que diguin, no va desaparèixer, que diguin, no va desaparèixer, que diguin, no va desaparèixer, que diguin, es va convertir en un relat, una veritat, una torxa. Bona nit, Palestina. Un relat, una veritat i una torxa. Milers de veus en una de sola. Sabem fa molt i fa massa que la humanitat se la juga cada dia a la cruïlla de Palestina. Però en realitat ens la juguem sempre, tota hora i a tot arreu. També a Kobane i també a Rojava. És exactament la mateixa violència de persecució i el mateix cinisme criminal de la política internacional que està assetjant el nord de Síria després d'una guerra devastadora. Setge i bombes, fam, fred i fum, i les escenes tallades de dones lliures. Tot plegat per provar d'esmicolar un projecte democràtic, plural i divers, que enmig de l'infern va esdevenir el símbol global de la lluita contra el nihilisme fanàtic d'estat islàmic. A 800 quilòmetres de Gaza, només a 800 quilòmetres, avui i ara, contra aquelles dones kurdes alçades que ens van retornar totes les esperances, contra aquelles dones kurdes s'està produint una massacre, una bruta i brutal agressió. Per això, des d'aquí i avui, els diem que som totes les lluites i que la seva lluita és la nostra lluita. I ho diem proclamant els 4 vents de la Teresa de l'Ovidi que som també totes les resistències a la guerra i que som també totes les ciutats. Guernica, Barcelona, Hiroshima, Saigon, Santiago de Chile, Sarajevo, Bagdad, Kíev, Gaza. Totes les ciutats, totes que han ressuscitat sempre de les cendres i les runes i han reconstruït pam a pam i barri a barri la vida. Cantem, també cantem amb Rojava, perquè com deia Benedetti, cantem perquè els nostres supervivents i els nostres morts volen que cantem. I per això diem Kobane i per això diem Rojava, perquè la seva sort ja és la nostra. Vigi Kurdistan, Free Abdullah Öcalan. Passen els anys i es multipliquen els llocs i seguim aquí obrint per baix, reconstruint de costat tot allò que les bombes destrueixen des del cel. Però sempre amb la mateixa pregunta. Quanta violència i quanta indiferència estem disposats a suportar? La pregunta és la mateixa per Gaza i per Kobane. La mateixa per Gaza i per Rojava, que avui significa tant, ho significa tot. És un projecte de futur,
una democràcia radical feta a partir de l'emancipació de les dones, l'ecologia i el comunitarisme municipal. És el projecte de futur que està sent atacat amb la hipocresia i el cinisme de Trump, la vergonya de la Unió Europea i les ordres criminals d'Erdogan. Un projecte confederal d'ànima internacionalista, de vides i d'esperances compartides on s'hi troben kurds, àrabs, siris, armenis i que posa en dubte que la caduca fórmula dels estats-nació sigui la garantia encara pel respecte recíproc, pel suport mutu i per la fraternitat entre els pobles. En la inhumanitat d'aquest moment, en la crueltat dels nostres dies, aquest Palau Sant Jordi podria estar tancat i buit, però està ple amb tots nosaltres, desbordat, desobedient. I no ho dubteu, malgrat la impotència i la tristesa que ens agafen moltes vegades aquests dies, no ho dubteu, també és així com s'aturen les guerres, perquè les guerres fa molt que han començat i no s'acaben quan fingeixen firmar tractats de pau. Per això sortim al carrer, com hem estat sortint i seguirem sortint, i com sortirem també aquest dissabte a les 12 als Jardinets de Gràcia. Avui us demanem que no oblideu Rojava, que no oblideu Kobane, que no oblideu aquesta revolució que trena a trena amb les seves boniques trenes, criden des d'allà contra els programadors de tanta mort, amb la clau que obre tots els panys. Vida, dona, llibertat. La poeta i escriptora Hiba Abu Nada va néixer el 1991 a Gaza. El 20 d'octubre de 2023, amb 32 anys, va ser assassinada amb tota la seva família a casa seva pel bombardeig indiscriminat israelià. Un poema seu. Allà dalt construïm una nova ciutat. Metges sense pacients malalts ni dolls de sang, mestres amb classes no massificades i alumnes preparats, famílies renovades sense dol ni patiment, periodistes que fotografien el cel, poetes que escriuen sobre l'amor etern. Tots ells, tots, són de Gaza. Allà dalt, al cel, una nova Gaza sense setges s'hi està vestint ara. S'hi està vestint ara. Hola. Bona nit a tothom. De verdad que la única culpa que tenemos es de haber nacido en un país que está geopolíticamente bien ubicado. La única maldición que tenemos nosotros es de haber nacido en un continente lleno de riqueza, unas tierras llenas de riquezas, que los países de OTAN están obsesionados a aparcar a todos esos recursos naturales por la competición industrial, por la competición energética y por la competición en el desarrollo económico. Pero Palestina nos demostró qué es vivir con dignidad, qué es vivir con valentía. Palestina
Palestina nos enseñó que el pueblo que no se vence es el pueblo que no se rinde nunca. Palestina nos enseñó que la lucha que no se pierde es la lucha que no se abandona nunca. Y tal cual en esos valores hemos fundado el Sindicato Mantero, y tal cual con estos valores hemos impulsado, hemos formado el movimiento Regularización Ya. El movimiento que acabó de vencer, de hackear el sistema y de lograr un hito histórico que es el decreto que va a permitir a muchísimas personas que están viviendo aquí más de 15 años sin poder volver a ver a sus familias. Hay personas, muchas personas que han vivido 15 años aquí sin tener el derecho de tener una cuenta bancaria, sin tener el derecho de caminar en la calle sin miedo. Pero ahora sí, estas personas podrían regularizarse y tener pleno derecho. Visca la lucha palestina. Visca el Congo libre. Visca el Sudán libre. Muchísimas gracias. Regularización. ¡Yeah!